Neumàtic Soler, reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del Poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per a una conducció segura. El Departament de Salut ha fet públic que el Parlament de Catalunya atorgarà la medalla d'honor als professionals del Sistema de Salut de Catalunya. La Mesa ho va acordar per unanimitat en reconeixement a la tasca extraordinària dut a terme amb motiu de la pandèmia del Covid-19. Així, valoren aquesta decisió les formacions polítiques de Sant Andreu. Nosaltres considerem que tot reconeixement que sigui per doncs, enaltir i destacar el treball dels professionals sanitaris de tots els àmbits doncs és positiu, evidentment, en aquesta pandèmia, els metges i les metgesses, les infermeres, els infermers, tot el personal de l'àmbit sanitari ha fet un treball magnífic. Doncs em sembla molt bé, la veritat és que han fet una feina encomiable. Jo tinc una germana que és auxiliar d'infermeria, ha agafat Covid, el meu pare va morir fa dues setmanes a Belvitge i el seu treball m'ha semblat admirable. Nosotros estamos absolutamente de acuerdo con entregarles esta medalla de honor al personal sanitario porque han hecho un trabajo muy duro durante esta pandemia y continúan haciendo. Y también eh, no solo reconocer al personal sanitario que ha estado trabajando durante esta pandemia del COVID-19, sino también nos gustaría reconocer a, a otros profesionales como las fuerzas de seguridad, las farmacias o protección civil. Realmente eh, es una cosa de agradecer, eh, porque están haciendo un trabajo increíble. Partit Socialista, Podem i Ciutadans han recalcat que a part dels reconeixements i medalles, faria falta millorar les condicions laborals del personal sanitari. El que sí que ens agradaria és que aquests reconeixements doncs, anessin també acompanyats de millores en la, en la seva situació, tant laboral eh, com de mitjans, i així poder establir i exercir la seva professió en les millors condicions possibles. I, per supuesto, no seria de més eh, mejorar les seves condicions laborals. Nosaltres pensem que, més que una medalla, el que toca és reforçar la sanitat pública, reforçar eh, amb personal ...y hacer que todos estos profesionales estén protegidos, trabajen en condiciones y puedan realizar su trabajo de la mejor manera posible ⁇